Salut 19. M'alegra molt veure que els articles determinats no han acabat amb les vostres ganes d'aprendre romanès. I així és com ha de ser, perquè estic segura que amb un poc de paciència aconseguireu aprendre'ls més ràpid del que vos penseu si encara no ho heu fet. Aquesta sessió serà molt més lleugera, vos ho promet. Avui parlarem d'un tema predilecte en qualsevol llengua, almenys en la meva opinió, la gastronomia. Si alguna vegada aneu o torneu a Romania, vos interessarà saber com podeu preguntar per distints menjars, ingredients o com podeu comunicar-vos en un restaurant, per posar un exemple. Doncs bé, per a iniciar aquest tema, parlarem d'alguns verbs que podem fer servir a l'hora de parlar de menjar. Crec que el primer que necessitarem conèixer són els verbs menjar i beure en romanès. Menjar és a mâncar. Eu mănânc. Tu mănânci. El, ea mănâncă. Noi mâncăm. Voi mâncați. Ei, ele mănâncă. Beure és a bea. Eu beau. Tu bei. El, ea bea. Noi bem. Voi beți. Ei, ele beau. Voler és a vrea. Eu vreau. Tu vrei. El, ea vrea. Noi vrem. Voi vreți. Ei, ele vor. Comprar és a cumpăra. Eu cumpăr. Tu cumperi. El, ea cumpără. Noi cumpărăm. Voi cumpărați. Ei, ele cumpără. Posar és a pune. Eu pun. Tu pui. El, ea pune. Noi punem. Voi puneți. Ei, ele pun. Cuinar és a găti. Eu gătesc. Tu gătești. El, ea gătește. Noi gătim. Voi gătiți. Ei, ele gătesc. Hi ha dues preposicions que podem fer servir a l'hora d'indicar si volem que el nostre plat continga o no un ingredient. Com haureu endevinat, aquestes són amb i sense. Amb en romanès és cu. Aleshores, si volguem dir amb pebre, diríem cu piper. Sense és fora. I per tant, si volguem dir sense sal o sense sucre, diríem fora sare i fora zahar. Pel que fa a les quantitats, hem de saber que molt és molt o multa en femení i que poc és puccin o puccina en la seva forma femenina. Imagineu-vos que volguem demanar més pebre o menys sal. Aleshores, el que hauríem de tenir en compte és que en romanès, a l'hora de formar el grau comparatiu d'un adjectiu, necessitem l'adverbi mai. Molt important, feu atenció i tracteu de no confondre'l amb l'adverbi temporal català mai, ja que no hi té res a veure. Aleshores, tornem a les quantitats i als comparatius. Si demanem més pebre, com anàvem dient, l'expressió que necessitem és mai molt piper. I si volguem demanar menys sal, diríem mai puccina sare. Si un aliment està congelat, l'adjectiu romanès equivalent serà sorpresa, sorpresa, congelat. Si està gelat, direm que està enghetzat o enghetzata en femení, que ve de gheață, és a dir, gel. Fred és rece i té la mateixa forma en femení i en masculí. Calent és cald o caldo en femení. Quan l'aliment té una temperatura més alta, direm que està fervinte o utilitzarem el verb arde, que vol dir que crema. Per últim, hem de saber que sabor es diu gust. Veiem-ne alguns. Picant és picant o picanta. Salat és salat o salata. Amarg és amar o amara. Però també podem dir amarull o amarulle en el cas d'alguns aliments com la xocolata negra, que es diria xocolata amarulle. Dolç és dulce, tant en femení com en masculí. I per últim, àcid és acid o acida, però també podem dir acru o acre. Molt bé, la setmana que ve continuarem parlant de la gastronomia. Però de moment espero que aquest vídeo vos hagi deixat bona boca. L'arrivederci.